A primers de novembre el foc ja el pots encendre. Pluges de novembre omplin els barrals i curen tots els mals. Pel novembre el blat al graner o enterrat. A novembre vi per vendre. L'estiuet de Sant Martí 3 dies i un matí. Pel novembre, si no has sembrat, no cal que sembres. Si al novembre trona, la collita és bona. Per Tots Sants alça el ventall i trau els guants. Els arbres de pinyol pel novembre s'enterren i pel maig ixen el sol. Novembre humit et farà ric. Qui pel novembre no té llenya seca, ja cal que es prepare l'esquena. Per Tots Sants, qui no estrena no té mans. Per difunts, memòria i fred van junts. Al novembre, el malalt que no s'agarra cau com la fulla de la parra. Pel novembre escull el nat que pel juliol s'ha sembrat. Castanyes o nous i vi són l'alegria de Sant Martí. Si caves pel novembre, perds el temps. Novembre comença amb tostons i acaba amb pinyons. Pel novembre les castanyes al foc, la llenya a la llar i les ovelles a guardar. Si novembre comença amb bonança, cal tindre esperança.